Esta samarreta complix 25 anys. El 15 de setembre del 2000 va néixer la Plataforma en Defensa de l'Ebre, en una assemblea multitudinària a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. El Plan Hidrológico Nacional del govern d'Aznar pretenia fer dos grans transvasaments de l'Ebre, un cap al nord i l'altre cap al sud. També diferents embassaments, com el d'Itoiz, Llesa, Santa Aliestra o Viscarrués. Este pla deixaria tocat de mort el riu i el delta de l'Ebre. La primera victòria va ser la mobilització social, que va ser permanent des de la primera assemblea. Cada setmana a les Terres de l'Ebre, i al febrer del 2001 ja vam inundar Barcelona amb més de 400.000 persones, després a València, Palma, Saragossa, Madrid i Brussel·les. L'estratègia europea va aturar el finançament d'aquestes obres. Les Terres de l'Ebre ja estàvem al mapa de Catalunya i la lluita en defensa del riu es va convertir en una qüestió de país. Van intentar confrontar territoris i van respondre amb més aliances, perquè els transvasaments només beneficien les butxaques d'uns quants i perjudiquen tothom. Van dir que el transvasament seria un passeu militar, però esta vegada els vam aturar. Les victòries mai són completes. Cal continuar treballant en defensa dels rius, perquè l'aigua i el territori no són una mercaderia. 25 anys després, seguim. El riu és vida.